soc Joan Ramon Sanchis, catedràtic d'Economia de l'Empresa de la Universitat de València, i este és el meu canal de YouTube Parlem d'Economia. En este vídeo el que vull fer és encetar una col·lecció de vídeos sobre els documents comptables de l'empresa, enfocats als exercicis que normalment solen posar en els exàmens de l'assignatura d'Economia de l'Empresa de les proves d'accés a la universitat, les PAU. El meu objectiu és, primer, explicar-vos els principals continguts teòrics i acabar el vídeo amb la resolució d'un dels exercicis pràctics que habitualment solen posar en les proves de la PAU. El que sí que vull és animar-vos a que una vegada vegeu el vídeo plantegeu tots aquells comentaris que considereu oportuns. Dubtes o preguntes que pugueu o vulgueu fer-me, ho podeu fer a través dels comentaris del vídeo i jo, molt gustosament, vos contestaré. Així que comencem ja en el primer vídeo. Molta sort! La classe d'avui anem a dedicar-la al balanç de situació de l'empresa. És un dels dos documents comptables que tota empresa ha d'incloure i ha de presentar anualment, conjuntament al que seria el compte de pèrdues i guanys. De fet, este vídeo forma part d'un conjunt o una col·lecció de vídeos que fan referència a l'estudi dels diferents documents comptables de l'empresa. El d'avui anem a dedicar-lo al balanç de situació i després dedicarem altres vídeos al compte de pèrdues i guanys i al càlcul de les ràtios financeres i econòmiques de l'empresa. En el cas del balanç de situació, el que anem a fer és analitzar tres aspectes, que són, en primer lloc, el que anem a fer és definir què és el balanç de situació, quina és la seva utilitat, per a què serveix el balanç de situació. Després analitzarem quina és la seva estructura del balanç de situació per a acabar fent un exercici pràctic sobre l'aplicació o la determinació d'un balanç de situació a partir d'una informació determinada, que sol ser un dels exercicis que es plantegen en les proves d'accés a la universitat. Bé, en primer lloc, comencem analitzant el que és el balanç de situació. El balanç de situació és un document comptable que mostra en un moment determinat del temps, és a dir, d'una forma fotogràfica, seria una fotografia sobre la situació econòmica i financera de l'empresa. Per tant, un compte anual, junt amb compte de pèrdues i guanys, que les empreses han de presentar obligatòriament tots els seus exercicis econòmics i que arreplega el conjunt de béns, drets, obligacions i capital que posseeix l'empresa. Este balanç de situació està composat per una sèrie de masses patrimonials que estan agrupades en dos blocs principals, que són, d'una banda, l'actiu, que serien les inversions que realitza l'empresa, els seus drets, i d'altra banda, el passiu net, el patrimoni net i el passiu, que serien les obligacions que té l'empresa o les fonts de finançament, tant pròpies com externes, que té l'empresa. També és important saber que s'ha de complir sempre el que es denomina l'equilibri financer i aquesta seria la regla d'or a seguir en l'estudi dels documents comptables i és que el total de l'import de l'actiu sempre ha de ser igual al total de l'import que sumen el patrimoni net i el passiu. Una altra qüestió que n'hi ha que tindre en compte és que a l'hora de presentar el balanç de situació hem de saber que existeixen diferents models. Estos varien segons la grandària de l'empresa. Existeix un model, normal, que és el que pot aplicar qualsevol empresa, però després existeix un model abreviat que és aquell que poden aplicar aquelles empreses que complixen dos dels tres criteris següents, que serien, en primer lloc, que siga una empresa que té menys de 50 treballadors i treballadores, en segon lloc, ha de ser una empresa que no supere els 8 milions de xifra de facturació i en tercer lloc, ha de ser una empresa que no supere els 4 milions d'actius total. També hem de tenir en compte que les pimes, les xicotetes i mitjanes empreses, poden optar per un model específic de balanç de situació per a elles.
seria el cas en el que una empresa complira també dos de les tres situacions següents, que serien, al igual que hem vist en el model abreviat, que el nombre de treballadors no supere les 50 persones, però les altres dues condicions serien, primer, que no supere els 5,7 milions de xifra de facturació i que no supere els 2,85 milions d'actius total. Vist el concepte i la utilitat del balanç de situació, anem a veure quina és la seva estructura. El balanç de situació s'estructura en el que s'anomenen masses patrimonials i anem a diferenciar entre masses patrimonials referents a cadascun dels dos blocs del balanç de situació. D'una banda, el que seria l'actiu, que correspon a les inversions que realitza l'empresa, i d'altra banda, el patrimoni net i el passiu, que correspon a les fonts de finançament de l'empresa. L'actiu de l'empresa està format per dos grans masses patrimonials, que són l'actiu no corrent i l'actiu corrent. La diferència entre un i l'altre és que l'actiu no corrent correspon a les inversions a llarg termini, és a dir, aquelles inversions que realitza l'empresa en diversos exercicis econòmics o a més d'un any, i l'actiu corrent és aquell que equival a les inversions a curt termini, és a dir, aquelles inversions que realitza l'empresa dins del mateix exercici econòmic o dins del període d'un any. D'altra banda, el patrimoni net i el passiu s'estructuren en tres masses patrimonials, que són, primer, el patrimoni net, que equivaldria als fons propis de l'empresa, segon, el passiu no corrent, que correspondria a les fonts de finançament extern a llarg termini, a més d'un exercici econòmic, i tercer, el passiu corrent, que equivaldria a les fonts de finançament externes a curt termini, és a dir, fonts de finançament dins del mateix exercici econòmic. Però dins de cadascuna d'aquestes masses patrimonials n'hi ha tota una sèrie d'elements patrimonials que n'hi ha que tenir en compte a l'hora d'elaborar un balanç de situació. Quins són aquests elements patrimonials? Bé, anem a veure'ls. En primer lloc, respecte a la composició de l'actiu o de les inversions de l'empresa, que com sabem s'estructura en dos grans masses patrimonials, l'actiu no corrent i l'actiu corrent, anem a considerar els següents elements. Dins de l'actiu no corrent, inversions a llarg termini, tindríem primer l'immobilitzat intangible, que està format per patents, llicències, fons de comerç i marques, així com aplicacions informàtiques, és a dir, aquells programes informàtics que utilitza l'empresa per a realitzar la seva activitat econòmica. El segon element seria l'immobilitzat material, que està format per el valor comptable corresponent als terrenys, les construccions i les instal·lacions de l'empresa. El tercer element serien les inversions immobiliàries, que serien terrenys i construccions que corresponen a activitats secundàries de l'empresa, no a activitats principals. El quart element serien les inversions en empreses del grup i associades a llarg termini, és a dir, crèdits que l'empresa concedeix a altres empreses del grup o que estan associades a ella. El cinquè element serien les inversions financeres a llarg termini, és a dir, els crèdits a tercers o a empreses que no pertanyen al grup, i el sisè element seria els actius per impost diferit. Normalment, en els exercicis de la PAU, els elements que solen incloure's són l'immobilitzat intangible, generalment són aplicacions informàtiques les que s'inclouen, l'immobilitzat material i, per últim, bàsicament, serien estos dos. I, en segon lloc, respecte a l'actiu corrent, tindríem com a elements, primer, els actius no corrents mantinguts per a la venda, en segon lloc, les existències, que correspondrien a tot el que serien el valor de les matèries primeres, materials i productes que té l'empresa. En tercer lloc, estarien els deutors comercials i altres comptes a cobrar, és a dir, els clients i els efectes a cobrar. El quart element serien les inversions en empreses del grup i associades a curt termini, crèdits a curt termini.
En cinquè lloc, les inversions financeres a curt termini, és a dir, crèdits a empreses terceres. En sisè lloc, estarien les periodificacions a curt termini i el setè element seria l'efectiu i altres actius líquids, que bàsicament inclouria el que seria la tresoreria de l'empresa. En els exercicis de la PAU, normalment els elements que s'inclouen són les existències, els deutors comercials i altres comptes a cobrar, és a dir, clients i altres efectes a cobrar, i per últim l'efectiu, en forma de tesoreria o de caixa. Per la banda del patrimoni net i del passiu, els principals elements serien els següents. En aquest cas anem a diferenciar tres grans masses patrimonials, que són el patrimoni net, el passiu no corrent i el passiu corrent. Dins del patrimoni net inclouríem els fons propis, que estarien formats per el capital social de l'empresa, les primes d'emissions, les reserves legals, accions i participacions pròpies de l'empresa, resultats d'exercicis anteriors, altres aportacions de socis i el resultat de l'exercici actual. Normalment en les proves de la PAU se solen incloure informació del capital social, la reserva legal i el resultat de l'exercici. Altres elements del patrimoni net serien ajustos per canvi de valor i, per últim, subvencions, donacions i legats rebuts. Respecte al passiu no corrent, inclouríem les provisions a llarg termini, els deutes a llarg termini, que inclouen els deutes que tenim amb les entitats de crèdit i altres creditors, sempre a llarg termini. En tercer lloc, els deutes d'empreses del grup i associades. En quart lloc, els passius per impost diferit. I en cinquè lloc, les periodificacions a llarg termini. En les proves d'accés a la universitat se sol incloure informació únicament sobre els deutes a llarg termini en forma de deutes amb entitats de crèdit. I per últim, dins del passiu corrent, inclouríem passius vinculats per a la venda, provisions a curt termini, deutes a curt termini, que inclouria els deutes a curt termini contrabuts amb entitats de crèdit i amb creditors, els deutes d'empreses del grup i associades, creditors comercials i altres comptes a pagar, que serien els proveïdors i els efectes a pagar, i per últim les periodificacions a curt termini. En el cas de les proves d'accés a la universitat, doncs, també generalment el que se sol incloure són els deutes a curt termini, que són deutes que tenim contrabuts a curt termini en les entitats de crèdit, i el que serien els creditors comercials i altres comptes a pagar, que normalment inclouen el que serien els proveïdors. I vista tot el que serien els plantejaments o els continguts teòrics, anem a centrar-nos en un exercici de la PAU. Concretament, este és l'exercici d'una de les opcions que se va plantejar en la convocatòria de juny de l'any 2019. Normalment, en tots els exàmens d'economia de l'empresa, de la PAU, inclouen un exercici d'aquestes característiques. El que se fa és oferir una informació determinada sobre diferents tipus d'elements patrimonials per a demanar-nos, primer, calcular les amortitzacions acumulades corresponents als elements d'immobilitzat que s'inclouen en la informació i, en segon lloc, elaborar el balanç de situació. Doncs anem a veure, per a aquest cas concret, que es tracta d'una empresa dedicada a la comercialització d'aparells d'aire condicionat, és a dir, a la venda d'aparells d'aire condicionat, i el que demana és calcular o elaborar el balanç de situació a 31 de desembre del 2018 a partir de tota la informació que tenim ací. Bé, en primer lloc hem de calcular les amortitzacions acumulades dels elements immobilitzats. Segons aquesta informació, els elements d'immobilitzats serien, primer, podeu veure ahí les aplicacions informàtiques, en segon lloc tindríem els ordinadors que ha adquirit l'empresa en el 2016 i, en tercer lloc, el valor de construcció del local que té l'empresa que adquireixen en l'any 2014. Bé, primer calcularíem les amortitzacions acumulades corresponents a aquests tres elements d'immobilitzat i posteriorment elaboraríem el balanç de l'empresa. Com podeu veure en aquesta diapositiva, hi teniu els càlculs corresponents a les amortitzacions acumulades. Una primera qüestió important que heu de tenir en compte és que generalment el mètode d'amortització que se demana és el mètode d'amortització constant, que és el mètode més senzill que existeix i que, per a calcular les amortitzacions, el que s'ha de fer és
dividir el valor d'adquisició de l'empresa per el número d'anys. En el cas de que existisca valor residual, normalment el valor residual és igual a 0 o es considera que és nul i per tant no n'hi ha que fer res, però si ens donara el valor residual, simplement el que hauríem de fer és restar-li aquest valor residual al valor d'adquisició del bé i després dividir-ho per el número d'anys, per N. Bé, doncs a partir d'aquesta fórmula anem a calcular les amortitzacions acumulades per a cadascun dels tres elements que ens planteja l'exercici. El primer, com dèiem, era el cas dels programes o les aplicacions informàtiques que adquirís l'empresa en juliol del 2016 per un valor d'adquisició de 4.200 euros. La informació ens diu que una vegada registrada l'amortització corresponent al 2018, el valor net comptable de les aplicacions informàtiques equivalia a 1.575 euros. Per tant, en aquest cas, l'amortització acumulada seria el resultat de restar als 4.200 euros, que és el valor d'adquisició del bé, els 1.575 euros, que és el valor comptable que el bé té en el moment en què fem el balanç, que és 31 de desembre del 2010. I això suposarien 2.625 euros. El segon element que ens demana calcular les amortitzacions són els ordinadors adquirits en l'any 2016, en juliol del 2016, per un import de 2.500 euros amb una vida útil de 5 anys i tampoc n'hi ha valor residual. Bé, en aquest cas, el primer que hem de fer és calcular l'amortització anual. L'amortització anual se calcula dividint el valor d'adquisició del bé, que són 2.500 euros, per la vida útil, que són 5 anys. Per tant, 500 euros amortitzarem cada any. Després, l'amortització acumulada serà multiplicar els 500 euros, que és l'amortització anual, per el número d'anys que han passat des que hem comprat el bé fins que fem el balanç de situació. En aquest cas, la xicoteta dificultat que existeix és que els ordinadors se compren l'1 de juliol del 2016. Per tant, primer hem de calcular sobre quin període s'aplica per a calcular l'amortització acumulada. Entonces, si se van adquirir l'1 de juliol del 2016, tindríem fins a finals del 2016 serien 6 mesos, de juliol a desembre del 2016, més 2 anys, que serien 2017 i 2018. Per tant, tindríem 2,5 anys, o 2 anys i mig. En definitiva, l'amortització acumulada seria 500 euros d'amortització anual per 2,5 anys, que serien 1.250 euros. I en tercer lloc, respecte al local, hem de tenir en compte que del local l'únic valor que s'amortitza és el valor de la construcció, mai el valor del terreny. Per tant, en primer lloc, el que hem de fer és calcular el valor de la construcció. L'exercici ens diu que el valor total del local són 180.000 euros i que d'aquests 180.000 euros el 10% equival al valor del terreny. Per tant, el valor de la construcció és el 90%. El 90% de 180.000 euros, 162.000 euros. Ja tenim el valor de la construcció. El segon pas és calcular l'amortització anual. L'amortització anual seria el valor d'adquisició, que en aquest cas és el valor de la construcció, que són 162.000 euros, per la vida útil, que són 40 anys. Total, 4.050 euros d'amortització anual. I per últim, l'amortització anual la multipliquem per el número d'anys que han transcorregut des que se va adquirir el local, que era gener del 2014 fins al moment en què fem el balanç de situació, desembre del 2018, és a dir, 5 anys. Bueno, doncs 4.050 per 5, 20.250 euros. Ja tenim calculada les amortitzacions acumulades i, per tant, a elaborar el balanç de situació de l'empresa, que el teniu així mostrat. Com podeu veure, a la banda de l'esquerra les partides de l'actiu i a la banda de la dreta les partides del patrimoni net i del passiu. Respecte a l'actiu, podeu veure com, en primer lloc, dins de l'actiu no corrent, tindríem l'immobilitzat intangible, que estaria format per el valor d'adquisició de les aplicacions informàtiques, que són 4.200 euros, menys l'amortització acumulada. L'amortització acumulada sempre se resta. Serien 4.200 menys 2.625, 1.575.
Faríem el mateix per a l'immobilitzat material. El valor dels terrenys i les construccions són un total de 180.000 euros, al que li hem de restar la seva amortització acumulada de la construcció, que havíem calculat que eren 20.250 euros, els equips informàtics eren per un valor de 2.500 euros, als que li restem l'amortització acumulada, que era de 1.250 euros, i el total de tot això ens dona 161.000 euros. Per tant, tenim un actiu no corrent de 162.575 euros. Respecte a l'actiu corrent, tindríem les existències, que són les mercaderies, per un valor de 12.000 euros, que ens marca l'enunciat, i el volum de clients, que són 10.500 euros, que són els deutors comercials. Més la caixa que té l'empresa, que correspondria a l'efectiu, per un valor de 6.298 euros. Total, 28.798 euros d'actiu corrent. En definitiva, l'actiu suma actiu no corrent més actiu corrent, 191.373 euros. I per últim tenim el patrimoni net i el passiu. Així podeu observar com el primer lloc, els fons propis, serien el capital social, que equival a 85.000 euros, les reserves legals, 13.300 euros, i el resultat de l'exercici, que en aquest cas li l'hem de restar perquè l'enunciat ens diu que són pèrdues. Per tant, són menys 5.327 euros. Si foren beneficis, hauríem de sumar-los. Com són pèrdues, els restem. I ahí tenim total uns fons propis de 92.973 euros, que seria l'equivalent al total del patrimoni net. Després, respecte al passiu no corrent, tindríem deutes a lo que serien a llarg termini amb entitats de crèdit, equivalents a 80.000 euros, i després, dins del passiu corrent, tindríem creditors comercials, concretament proveïdors, per un valor de 18.400 euros. Si sumem patrimoni net més passiu no corrent més passiu corrent, tindríem un total de 191.373 euros. Com podeu observar, el total de l'actiu és igual al total del patrimoni net i del passiu, que era la situació d'equilibri, la regla d'or de la que vos parlava abans. Doncs d'esta manera tindríem resolt l'exercici de la pau. Bé, simplement dir-vos que si teniu qualsevol dubte o voleu fer qualsevol pregunta sobre diferents aspectes que acabe d'analitzar en el vídeo, simplement el que heu de fer és un comentari en el vídeo. Vosaltres feu el vostre comentari amb el dubte o la pregunta que vulgueu fer-me i jo vos contestaré també en un comentari a través del vídeo. Espero que vos hagi agradat i que vos hagi sigut d'utilitat. No oblideu donar-li a m'agrada al vídeo i subscriure-vos al canal perquè d'aquesta manera sabreu quan puge un altre vídeo. Moltíssimes gràcies.